Gael, energètic, fan dels concerts i la música, noi extrovertit, mogut, divertit i molt amigable. Aran, esbojarrada, li agrada molt sortir de festa amb els seus amics i és molt addicte a les xarxes socials. Miquel, sincer, bon Jan, amb un accent de pagès, li agrada fer la guitza als seus amics, però en el fons té un bon cor. Leire, cruel, noia pessimista, sempre molesta els seus companys i busca la part negativa de les coses. Li agrada el bàsquet. Bernat, amigable, li agrada molt estar amb els seus amics. És un grup posseït per les boy bands. Lia, divertida, li encanta cantar i s'apunta a qualsevol pla. Sempre aconsegueix el que vol i és empàtica amb els seus amics. Toni, humil, cantant entregat als seus fans, apassionat a la música i als seus concerts. Gina, golafra, apassionada del bàsquet, però té una debilitat pel menjar. Li agrada quedar amb els amics.